Toni, i en vez de passar els temps aquí, volem fer una cosa, ja que has vengut en so descapotable, per què no anem al poble i si hi ha qualque guiri li faran donar voltes? Come por ahí, per. Mira, i ja de pas com servirà per participar en el Granots&Sopes? Coenut. Te va bé? Vinga. Mira, no hem de colar fus. Crida el dimoni de les Sitges, que vengui tot d'un que l'hem de menester. I jo aniré a cercar la pagesa de Sant Llorenç. Au! Vinga, fet. Vinga. Aparcau! La pagesa del Can Roig ja és aquí! Podem partir! Au, anem! Fet. Au. Ja hi són tots. Això és dimoni, eh? Dimoni. Ho veus en això? I d'aquí hem de fer un pont com el de Sant Francisco, però li diran el pont en Paco la Parrina. Que li dius? Bueno, finalment les mostres les pobles d'aquells descapotats. Ah, vinga. Tu vas aquí. Aquests són els de la guerra. No hi són. Do you want a taste an extraordinary trip? Adéu. Jo no entenc res del que diuen. Follow me! No. Ja tornen. No, aquí també n'hi ha. Allí. Welcome to Mallorca! Ha estat un èxit. Està molt fetut, que s'ha de dir-hi. No en tenim una paraula. I jo, más o menos, no sé francès. El meu anglès A l'infant no n'hi ha d'inglès. No m'hagem aliantes. Ara pensa nosaltres, que no en sabem gens. No és així, Toni? Bueno, vam una de feina. Va per saber francès. Sí. Molt enginyat. 4 senyors, com mos entenem. Me cago en Déu. I tots són aquí? Estem traginats? Què diu? Mira-los! Me cago en Déu, com han vingut? No ho sé. Se m'ho han adelantat. Me cago en Déu. Nosaltres vos mostrem el nostre poble.